serveix preparar-se cada dia? Per què serveix no rendir-se mai? I el més important, per què serveix tenir sempre algú al costat? A CaixaBank sabem com n'és d'important sentir-se acompanyat. Per això estem al teu costat quan ens necessites i et mantenim el preu de les assegurances de salut i de vida i de l'alarma sense pujades durant 3 anys. CaixaBank. Tu i jo. Nosaltres. Informa-te'n a caixabank.cat. L'Ajuntament de Tortosa aportarà al ple d'este dijous les noves ordenances municipals de cara a l'any vinent per sotmetre-les a votació. Per aprovar-les necessiten però el suport de la CUP, que encara no ha deixat clara la seva postura. Les negociacions continuen obertes. Cat un cop més el govern municipal per optar per la pujada dels impostos en lloc de promoure una gestió eficient i buscar recursos a altres administracions. I diferents institucions i partits polítics ebrencs han homenatjat el president de la Generalitat, Lluís Companys, en el 83è aniversari del seu afusellament. En l'acte a Tortosa, l'alcalde Jordi Jordana ha destacat a Companys com un referent del progressisme i de la defensa dels drets nacionals de Catalunya. La Ràpita ha rememorat este cap de setmana els seus orígens en la 7a edició de la Festa Orígens. Rapitencs i les rapitenques han tornat a omplir els carrers del barri del Chicago vestits de pagesos i mariners de principis del segle XX per retre homenatge als seus avantpassats. Algunes de les novetats d'enguany han estat la recuperació d'una antiga processó marinera i un sopar a l'antiga. I en futbol, la rapitenca no aixeca cap, tot i el canvi a la banqueta. Ahir, un gol a l'últim minut del partit per part del Sant Cristóbal va fer que el rapitenc sumin la seva 6a derrota consecutiva. Este partit ha estat el debut de Jordi Martín com a entrenador després de la demissió de Carlos Ríos la setmana passada. Una 50ena d'artistes locals i internacionals han actuat este cap de setmana a la 3a edició del festival Artèria Tortosa. Al llarg de 3 dies, els espectadors han pogut gaudir de diferents espectacles que han combinat art, natura, ciència i tecnologia. I l'Arxiu Comarcal d'Amposta i la Universitat Autònoma de Barcelona organitzaran el primer congrés dedicat a l'escriptor Sebastià Juan Arbó els dies 25 i 26 d'octubre. Es tractaran les diferents facetes d'Arbó, com la d'autor teatral, biògraf i també la importància de la història en la seva obra. Benvinguts i benvingudes a l'Ebre Notícies. L'Ajuntament de Tortosa portarà este dijous al ple la votació per aprovar les ordenances municipals de cara a l'any vinent. Les negociacions amb la CUP segueixen en peu i no estan tancades a hores d'ara. Des de l'equip de govern també portaran una modificació pressupostària de 597.000 euros per cobrir despeses no pressupostades, com és el cas del cost del complex Wind. Des de l'equip de govern han titllat de desgavell econòmic l'estat econòmic de l'Ajuntament i responsabilitzen l'anterior equip de govern. El ple per aprovar les noves ordenances, amb l'augment d'un 28% en la taxa d'escombraries, del 17,95% en l'impost de béns immobles i del 18,99% en l'impost d'activitats econòmiques, segons l'equip de govern, les negociacions segueixen per aconseguir el vot de la CUP i que les noves ordenances puguen tirar endavant. Estem parlant i, per tant, tot el que haguem de dir o comunicar ho farem en ells. No puc jo... Us puc dir que estem parlant, us vaig dir l'altre dia que estem parlant, continuem parlant i, per tant, quan tinguem alguna cosa a dir, ho direm entre tots. El ple també portarà a aprovació una modificació pressupostària de 597.000 euros. Principalment s'invertiran en cobrir la despesa del complex esportiu Wind, que ha tingut un sobrecost de 500.000 euros enguany. Les despeses pressupostades eren de 700.000 euros i han acabat ascendint a 1.200.000 euros. És una aportació esta que correspondria a cobrir les pèrdues de l'any 2022, que són 55.839,67 euros,
I per una altra banda tindríem una altra aportació que seria per a poder arribar a final d'any a Tortosa Esports també en un import de 370.160 en 33 cèntims. És el càlcul que hem fet que ens ha de permetre arribar a final d'any en l'Owin sense tindre pèrdues. Això significa que l'aportació, sense tindre en compte els 55.000 euros, enguany el Owin serà d'aproximadament 1.200.000 euros. Des de l'equip de govern han lamentat la gestió econòmica de l'anterior equip de govern, a qui acusen d'haver exhaurit algunes partides econòmiques per destinar-les a altres usos. Anem trobant coses cada dia. Per tant, la valoració és que ens cal molta feina i molts esforços per a ficar ordre en totes aquestes partides i saber exactament la situació que estem, perquè quan volem contractar les llums de Nadal i veiem que la partida ja no existeix perquè s'ha gastat en altres usos, o veiem que hem de ficar 400.000 euros entre una cosa i l'altra al Win, és molt preocupant. És molt preocupant perquè les paraules ho aguanten tot, però la realitat és diferent. I nosaltres el que tenim que fer el govern, el que fem i el que farem és gestionar la realitat. La modificació pressupostària s'assumirà amb diners dels fons de contingència i també amb una partida de sous que no s'ha executat. I des del grup de Junts per Tortosa han posat en valor la gestió dels últims 16 anys a l'Ajuntament i han acusat l'equip de govern d'optar per pujar impostos en lloc de promoure una gestió eficient i buscar recursos a altres administracions. Asseguren que l'augment de les ordenances fiscals és una solució fàcil que acabarà repercutint a la butxaca dels tortosins i tortosines. Des de Junts per Tortosa han criticat l'augment d'impostos que promou l'actual equip de govern i els ha acusat de repercutir a la butxaca dels tortosins i tortosines la mala gestió de les finances municipals. A la vegada han tret pit d'haver congelat els impostos i d'haver tancat els comptes de l'Ajuntament en positiu durant els últims 16 anys. Aquesta tornada del govern tripartit, com ja vam anunciar, suposa tornar a pujar els impostos. I a més, està pujada amb més força que mai, més del doble de les pujades que ja ens van tindre acostumats anteriors governs tripartits. Perquè mentre Junts per Tortosa hem reduït, hem congelat els impostos dels darrers anys, fent una tasca ingent de racionalització de despesa, de lluita contra el frau fiscal, d'aconseguir recursos de totes les administracions possibles perquè no ens costessin les obres ni les activitats, 0 euros als tortosins i tortosines, arriben ells, arriba el govern tripartit i el que fan és pujar els impostos. No és la manera que nosaltres entenem de gestionar els recursos municipals, que és una manera de gestió eficient dels recursos pensant en les famílies i no posant-los esta càrrega pel que fa als impostos que han incrementat, que com veiem són considerables. Des de Junts defensen que les xifres del reciclatge de Tortosa són superiors a la mitjana catalana i també a la comarca i han acusat Esquerra Republicana de pagar un sobrecost al Copate. És a dir, justifiquen, d'una banda no s'ha reciclat, mentira, i d'altra banda el cost ha incrementat de forma considerable perquè el Copate ens hem de fer més aportació, sí, claro, però me qüestiona-la. Aquesta aportació del Copate que no pots fer és que te diuen que val X i tu paga X, perquè nosaltres entenem que el cost que té el Copate en aquests moments és desmesurat i que s'està finançant una estructura política administrativa que no pertoca. I això es veu amb els comptes d'enguany, i ho diu l'auditoria del Copate, que ha generat un tancament en negatiu de 500.000 euros. D'altra banda, també han advertit que l'augment en l'impost d'activitats econòmiques pot acabar fent enrere noves indústries que se vulguin instal·lar a la ciutat. Us asseguro que el primer que em deien les empreses quan venien a parlar amb mi a l'hora de, com a alcaldessa, de dir què ens oferiu és què s'està pagant d'IAE i quines bonificacions d'IAE han. I, per tant, el fet de pujar a l'IAE d'aquesta manera tan desmesurada ens pot afectar a noves indústries i ens pot afectar també l'activitat de les existents, com ja m'han fet arribar indústries que estan a la nostra ciutat, que estan molt disgustades amb aquesta pujada perquè, a més, no ho havien previst respecte també a la seva evolució dintre del municipi. Des de Junts donem per fet, però, que les ordenances tiraran endavant dijous amb el vot favorable de la CUP. Diversos organismes i institucions, també partits polítics, han celebrat este diumenge l'acte de commemoració del 83è aniversari de l'afusellament del president de la Generalitat, Lluís Companys. També l'Ajuntament de Tortosa va voler retre homenatge a la figura del president assassinat. L'alcalde de la ciutat, Jordi Jordan, va dir que Companys era un referent del progressisme i en la defensa dels drets nacionals de Catalunya.
Jordan va demanar diàleg i amnistia per superar la situació política actual i evitar que la dreta i l'extrema dreta acabin governant a l'Estat. Aquest diumenge es van complir 83 anys de l'assassinat de l'expresident Lluís Companys. L'Ajuntament de Tortosa va voler retre homenatge a la seva figura amb una ofrena de flors al parc que porta el seu nom. Fa un any més ens hem sumat a l'aniversari de la mort del president Lluís Companys. Fa 83 anys en mans de la dictadura franquista, l'únic president elegit democràticament que va acabar no, en aquestes circumstàncies. Lluís Companys és un referent per a la gent progressista i també en la defensa dels drets nacionals de Catalunya, i avui han fet aquest homenatge també recordant que va governar al costat de dos tortosins com Marcelí Domingo i Rafael Vidiella, molt importants també en aquella època. Esperem que en aquests moments polítics hi hagi esperança a través del diàleg per avançar com a país, també de l'amnistia, evitant que la dreta i l'extrema dreta governi a l'Estat i que les figures com Lluís Companys ens servisquen en aquests moments tant a les generacions presents com futures d'exemple. També Esquerra Republicana va retre homenatge com cada any a l'expresident Companys. Va ser en un acte on també es va homenatejar Josep Rodríguez, l'exalcalde de Tortosa, afusillat durant el franquisme. Va ser al Parc Josep Rodríguez aquest diumenge. Pensem que quan parlem de memòria històrica és imprescindible parlar també dels fets que van fer patir a tantes persones i a les seues famílies. I pensem que el millor antídot contra el feixisme i la ultradreta, com deia, és tindre memòria i conèixer la història. I en aquests moments que a nivell europeu, però també a Catalunya i als països catalans, creix la ultradreta, és més necessari que mai saber el que comporta el feixisme. I també és necessari recordar i homenatjar a totes aquelles persones que van ser víctimes del feixisme i que van lluitar per aconseguir la democràcia i una Catalunya més justa, més pròspera i més lliure. Esquerra Republicana també va fer un homenatge a l'exalcalde de Gandesa, Vicent Soro, executat també pel franquisme. I encara a Tortosa, l'associació Libèl·lules dels Estels de les Terres de l'Ebre va organitzar dissabte la segona Diada de les Libèl·lules per commemorar el Dia Internacional del Dol Gestacional, Perinatal i Neonatal. En la Diada, que es va celebrar a la plaça de l'Ajuntament, els més menuts van ser els protagonistes. Amb Joan Iniesta, del Calaix de Sastre, es va dur a terme un taller infantil. També es va poder gaudir de l'actuació de la coral infantil La Ninota. La jornada va finalitzar amb la lectura del manifest, on es va reclamar més visibilitat i una millor atenció cap a les famílies que han patit la pèrdua dels seus fills en procés gestacional, perinatal i neonatal. Un centenar de globus blancs en diversos missatges van omplir el cel per tal de recordar els nens i nenes que ja no estan entre nosaltres. Hem començat aquesta tarda primer amb una manualitat que es dibuixa la libèl·lula, portant-ho al Joan Iniesta, i era una activitat bueno, més dedicada a nens que vinguessin en les seues famílies. Ara esteu sentint que és el cor de la Binota, que està fent un petit concert, no? Pues, en honor a les nostres libèl·lules. I hem aconseguit que diversos municipis de les Terres de l'Ebre inauguren o incloguen als seus cementiris un espai dedicat al dol gestacional perinatal i neonatal. Tot i això, continuarem treballant per assolir el nostre objectiu de que tots els municipis de les Terres de l'Ebre tinguin aquest espai. Just quan el cor de la Binota acabarà de cantar i abans de l'enlairament de globus, la meva companya Trill i jo llegirem el manifest del 15 d'octubre per a demanar millores, no?, i visibilitat a aquest dol que patim moltes famílies. I des de l'Ajuntament de Tortosa al seu costat per també poder donar-lo suport. És una associació que naixent des de zero, és una referent a nivell de tot el nostre país, també del nostre territori, i està impulsant moltes accions per poder acompanyar les famílies. També des de l'Ajuntament de Tortosa vam impulsar aquest espai de dol al cementiri de Tortosa i també volem que totes les famílies de Tortosa el coneguin.
I anem ara a la Ràpita perquè els carrers del barri del Chicago s'han tornat a engalanar per a celebrar la 7a edició d'Orígens, una festa que ret homenatge als pagesos i mariners de començaments del segle XX a través d'una recreació històrica. Al llarg d'un cap de setmana, el programa aglutina un centenar d'activitats, tant per als més petits com per als més grans, entre les quals destaquen la tradicional subhasta de peix i diverses recreacions, com ara la pesca al rossegall, la subhasta de peix, la llaurada a l'antiga o el batre a potes. Com a novetat, enguany es va recuperar una antiga processó marinera, un sopar a l'antiga, i també s'ha habilitat un espai per a colles i famílies sense immoble al barri del Chicago. El poble convidat d'aquesta edició va ser el de Pals, un municipi que va crear forts lligams a mitjans del segle XX amb la pagesia rapitenca. Des del consistori han remarcat l'alta implicació de tot el veïnat del barri i també de les diverses associacions del poble que es bolquen en aquesta celebració per tal de fer-la créixer i que cada cop sigui millor. Orígens 2023 torna amb moltes ganes, amb un programa que ja heu vist ple d'activitats com sempre, un centenar d'activitats que ens costa a vegades ficar-nos a l'agenda totes les activitats. És un cap de setmana ple d'història i de vivències per compartir amb amics i familiars immensos en una altra època. Però totes aquestes activitats no serien possibles sense la col·laboració d'entitats, clubs, restauradors, penyes, associacions, als que des d'aquí vull agrair tot el que fan. Com no, també gràcies a tot el veïnat del barri, del Chicago, per la seva implicació i per aconseguir que el barri del Chicago retorni a principis del segle XX. Com a alcalde és un privilegi representar-vos i treballar pel benestar de la nostra estimada localitat. Estem compromesos a preservar i enfortir aquestes festes, assegurant que continuen sent un reflex del nostre poble, patrimoni únic i divers. Així mateix, buscarem noves maneres d'enriquir-les, involucrant a tots els rapitencs i rapitenques per a que se senten partícips i orgullosos de les nostres celebracions. Les similituds que tenim entre Pals i la Ràpita. Com hem dit, ara ho estaven explicant, molta gent de la Ràpita que havien anat a fer també la temporada a Pals, amb l'arròs, i pobles costaners, tots dos, també turístics, però que hi ha un element en comú, un element essencial, i és l'arròs, és el sector primari, és el sector agrícola, que és importantíssim. Després de 37 edicions, la Diada de l'Arrossejat de l'Ametlla de Mar continua més viva que mai. Enguany hi han participat 42 colles i han cuinat el plat que han menjat tant els participants a la festa com també els turistes que venen de fora. Com en cada edició, es fa el concurs de l'Arrossejat en el que es premia les tres primeres posicions i les tres segones. Esta diada també té com a objectiu implicar la població local en la promoció turística, així com mantenir les tradicions i promocionar el producte gastronòmic del municipi. Bueno, fem tota la setmana de jornades gastronòmiques del peix de la llotja i de l'arrossejat, que s'acaben demà, però avui és la jornada central, que és el concurs este de l'arrossejat. Fa 37 anys que el fem ja, i bueno, de fet avui li fem un petit homenatge al primer regidor que ho va fer, el primer regidor de turisme que vam tindre a l'Ajuntament. Això és una tradició que passa de pares a fills i bueno, s'ajunten colles, ja ho veieu, hi ha molta animació, també d'aquí un rato vindrà la xaranga, els nanos infantils, bueno, intentem que participi el major nombre de gent possible i tota la família. Sí, és una diada més que consolidada, com dius. És una diada que si no es fes la gent se tiraria al carrer perquè és una tradició. Com són 37 anys, ja són molts anys, i moltíssima gent que participa. Són vora 40 calderos i bé, hi ha colles d'amics que participen cada any, famílies, el que comentava la Maria José, famílies que potser ho fan els pares i fan ara els fills. I de l'Ametlla de Mar anem fins a Ulldecona perquè ha celebrat aquest cap de setmana una nova edició de la Fira de Sant Lluc en honor al patró del municipi. Enguany han estat més d'una seixantena les parades que han omplert els carrers de gastronomia i de productes artesans. La Fira també ha comptat amb fins a 10 food trucks, a més de degustacions, tallers de cuina, activitats infantils i també culturals. Des del consistori han celebrat que després de la pandèmia s'hagi pogut tornar al format original d'una fira que atrau persones vingudes d'arreu de les Terres de l'Ebre.
Bueno, la veritat és que estem molt contents enguany de com l'acollida que ha tingut la fira. Primer que res perquè hem superat les 60 parades. A banda hi ha més de 10 food trucks, també hi ha tot un seguit d'activitats, degustacions, tastos, tota classe de tallers també per a infants, per a gent gran, en una programació molt, molt completa. Això el que fa és demostrar no només la força del teixit cultural, que ho hem demostrat al llarg dels últims mesos, sinó també, sobretot, la força del sector comercial i de la restauració a Ulldecona. Tenim les botifarres d'arròs, de ceba, botifarra blanca, botifarra negra, tenim secallona i aquest any hem ficat bastanta varietat de formatges artesans. Això és molt important perquè ens donem a conèixer. De fet, te passa a vegades que gent del mateix poble diuen «Ai, que on esteu?» i pues, bueno, si estem a tal puesto, «Ai, pues no he anat mai». I bueno, així ens donem a conèixer. La veritat és que a veure, és una gran satisfacció de dir «Ostres, avui han venut molt», no? I sobretot gent, molta gent de fora que ve, tot i que aquest any coincidís ja amb la de la Ràpita, però bueno, de moment està sent prou animada. L'Ulldecona anem a l'Aldea perquè ha organitzat este dissabte la 6a edició del maridatge musical. L'esdeveniment combina els vins de la Terra Alta amb les tapes elaborades pels restauradors aldeans. En concret, hi han participat 6 restaurants d'este municipi del Baix Ebre. El maridatge ha estat conduït per les empreses Deep Things i Binomi Rural Experience. Els participants també han pogut gaudir de música i jazz en directe de la mà de Terra Alta Sessions. Des de l'Ajuntament de l'Aldea han posat en valor l'alt nivell de participació i han remarcat que aquest esdeveniment és una ocasió inigualable per promocionar els restauradors de la població. Això promociona el nostre producte propi, promociona el producte de proximitat, de quilòmetre zero, i dona imatge també a l'Aldea com un espai gastronòmic i musical. La participació que tenim en l'Ajuntament en events així, el que fa és ens dona més a conèixer, és una publicitat gratuïta, i formar un equip en restauradors del mateix poble, la veritat és que dona goig. Un gol al minut 91 del partit deixa la Unió Esportiva Rapitenca sense premi al camp del Sant Cristóbal per perdre per 1-0. El debut de Jordi Martín a la banqueta, després que la junta directiva acceptés la dimissió de Carlos Ríos, no aconsegueix trencar el malefici i els ebrencs ja sumarien 6 partits sense puntuar. El gol d'Escamilla feia justícia a uns últims minuts en els quals els locals havien apretat l'accelerador. Els rapitencs van tenir la primera oportunitat clara al minut 8, quan un córner tret per Gerard Verge va ser rematat per Carlos al travesser. A la segona meitat, Chico Díaz exhibava un bon xut des de gairebé el mig del camp, que sortia fregant el travesser. En el que ha estat un període d'intens domini visitant, Albert Saragossa llançava ajustat per damunt del travesser, culminant una gran acció del contracop. El proper partit de la Unió Esportiva Rapitenca serà diumenge a les 12 del migdia enfront al Badalona. Bueno, sí, la veritat és que és un cop psicològic molt dur, però l'equip està molt unit, portem 4 dies treballant junts i la veritat que hi ha hagut un molt bon canvi. S'ha pogut veure el partit, no hem pogut veure cap parada per part del nostre porter i en una contra que no hem sabut parar, que bueno, és un error que el futbol això no s'ensenya, s'ha de saber fer. Haguéssim tingut que parar la contra, no l'han parat, sabíem que ells entraven molt bé per banda i a partir d'aquí pues, bueno, ha acabat en el gol, ha sigut un cop psicològic bastant dur, però bueno, no queda altre. Vull dir, ara l'equip està unit, anem tots a una i aixecar-nos. Sí, bueno, el més important a canviar era pues, la dinàmica i la mentalitat dels jugadors, no? Que creguessin en ells mateixos. Jo crec que avui aquí doncs, hi ha hagut jugadors que els ha sortit millor, si els ha sortit pitjor, però no podem qüestionar que algun jugador no hagi donat el seu percent. Nosaltres, per part nostra, ens podem enfadar en decisions en la pilota o sense pilota al moment, però a l'hora de l'actitud dels jugadors jo crec que ha sigut impecable. I del futbol anem ara a l'handbol, perquè el sènior femení del Club Handbol Amposta ha sumat una nova victòria, este cop enfront del Sant Esteve de Palautordera per 31 gols a 21. Un partit molt igualat durant la primera meitat, on la jugadora de primera línia visitant, Júlia Pou, amb 7 gols, va ser un malson per la defensa ampostina.
A la segona part, amb les instruccions de Joan Curto, l'Amposta aconseguia un parcial de 10 a 3 als primers 10 minuts de la represa, un avantatge que va ser definitiu i finalment van poder acabar ampliant a 13 gols. Cal destacar l'eficiència de la jugadora Micaela Naso, que va anotar 9 gols i va ser la màxima anotadora de l'encontre. Amb aquesta cinquena victòria consecutiva, Joan Curto es mostrava molt satisfet en acabar el partit. Dissabte vinent, les Ampostines es desplacen a l'Olímpic de Granollers per disputar el partit corresponent a la sisena jornada de Lliga Catalana enfront del CAC7 BM Granollers Atlètic. Bueno, el partit d'avui ha sigut un partit complicat. Tot i que elles venien en un sol punt, s'ha complicat molt la primera part, no estàvem fins en defensa. Això feia que no poguéssim córrer, que és el nostre joc. En la segona part han fet un parcial molt bo a l'inici dels primers 10-15 minuts, que ens ha permès encadenar molts de contraatacs seguits, i allí ja hem agafat un marge de 9-10 gols, i a partir d'aquí ja hem jugat en el coixí, ja hem estat molt més tranquil·les. A l'estar millor en defensa, jugues més tranquil en atac i et surten millor les coses, i així ha sigut. Continuem sense pinxar i ficant pressió als equips que venen detrás. Bueno, en principi només tenien un punt, nosaltres anem líders, no havien de ser unes contrincants dures a priori per la classificació, però sí que és veritat que aquesta lliga cada dia pega campanades i els que estan per baix guanyen els de dalt i no pot refiar de cap resultat. El Festival Artèria Tortosa ha acollit este cap de setmana una desena d'espectacles que han sumat una cinquantena d'artistes locals i internacionals. Tres dies plens d'activitats interdisciplinars que han combinat l'art, la natura, la ciència i la tecnologia. Esta és la tercera edició que s'ha celebrat i la intenció és que es consolidi a la ciutat. El Festival Artèria Tortosa va donar el seu tret de sortida amb l'espectacle Papillon, una nova proposta del ballarí Àngel Duran, una posada en escena futurista que volia parlar de com la tecnologia esdevé una extensió del nostre cos i a la vegada una presó. Però durant tot el cap de setmana, Artèria Tortosa ha omplert 7 espais de la ciutat amb els 4 pilars del festival: l'art, la natura, la ciència i la tecnologia. Per a mi és molt, molt important fer aquest tipus d'activitat aquí, al nostre terreno, per això mateix, perquè volem com barrejar, sumar tot el potencial que tenim aquí històric, arquitectònic, en tota aquesta tendència d'innovació, de creació novedosa i de noves tendències que crec que fan a la persona que vol viure en avui en dia, ara mateix, el moment en què estem vivint, doncs això, barrejar el que és la història, el present i el futur, que ja és part de la nostra quotidianitat. El festival va començar l'any 2021 coincidint amb la capital de la cultura catalana. Ara ja se celebrarà la tercera edició i la intenció és que s'acabi consolidant a Tortosa. Estem satisfets de potenciar aquest festival i, en definitiva, de potenciar la cultura, que és un dels eixos claus que volem tirar endavant des del nou govern municipal. Ha nascut en força i que esperem que durant els propers anys acabi també consolidant-se en moltes més accions i, en definitiva, que se convertisca en un referent no només de la ciutat, sinó del territori. També de combinació de talent internacional, dirigits per Roberto Olivan, un tortosí reconegut internacionalment i que també combina aquest talent local. L'artèria també ha servit per injectar cultura a diferents espais de la ciutat, redescobrint edificis i llocs singulars com el Parador, el Museu o la Cripta de la Reparació. L'Arxiu Comarcal d'Amposta i la Universitat Autònoma de Barcelona acolliran el primer congrés Sebastià Juan Arbó el 25 i el 26 d'octubre. Es tracta del primer esdeveniment social i científic que es fa sobre l'escriptor ebrenc. Tot i que Juan Arbó va néixer a la Ràpita, va viure i també va escriure a Amposta. Durant el congrés es tractaran diverses temàtiques relatives a l'autor, com la seva faceta com a autor teatral, biògraf o la importància de la història en la seva literatura. El primer congrés Sebastià Juan Arbó està obert a tothom i les persones que assisteixin a les dues jornades podran sol·licitar un certificat d'assistència. Este és el primer esdeveniment científic que es fa sobre l'autor. Sí que és veritat que s'han fet actes puntuals de conferències
i cicles de xerrades en especialistes i experts en aquest àmbit del coneixement, per exemple, els que es van celebrar en el marc del 100 aniversari de l'escriptor l'any 2002. Però sí que aquest és el primer que es fa en format de convocatòria oberta, de manera que els diferents especialistes de les diferents universitats i instituts han pogut presentar lliurement la seva sol·licitud per a participar en una comunicació. Esta feina, si no la fem nosaltres, les administracions, conjuntament amb entitats i persones que tinguin un interès per la cultura i, en aquest cas, per la literatura local i territorial, no ho faria ningú. No? I al final pues acabaria passant allò que tens una figura, un nom, però no hi ha un traspàs de la informació, no? Un traspàs de les obres, no? Un posar en valor no només a nivell social, sinó també segurament a nivell educatiu. No? Possibilitat també que els centres educatius de la nostra ciutat se posin en valor la figura de, en aquest cas, d'Arbó. I amb aquest primer congrés dedicat a la figura de Sebastià Juan Arbó posem punt i final a l'informatiu d'avui. Gràcies per fer-nos confiança un dia més, però abans volem parlar del canvi de temps que hem patit les últimes hores. Dani, ara sembla que ja hem entrat a la tardor. Sí, sembla que ja hem deixat de banda aquesta situació anticiclònica que anem arrossegant des de fa molts de dies i ara sí, ja han caigut algunes pluges repartides pel territori, tot i que bastant febles. Gràcies, Dani. Doncs bé, els deixem amb Dani Camacho la previsió del temps i nosaltres hi tornem demà. Hola, què tal? Per fi han arribat aquestes pluges al territori, tot i que en aquesta ocasió ho han fet de forma feble. Això significa que ja han deixat enrere la situació anticiclònica que veníem arrastrant des de feia dies. Podria continuar plovent durant aquesta tarda de dilluns a sectors, sobretot, del nord de les Terres de l'Ebre, comarques de la Terra Alta i la Ribera d'Ebre, tot i que no descartem algun ruixat en altres punts. Demà, possiblement, ja no plourà, tot i que el cel continuarà ennuvolat a tot el territori, amb algunes clarianes durant el dia. Temperatures que baixen, tot i que les mínimes no ho fan tant, ja que els núvols no deixen que baixen els termòmetres del tot. Les temperatures màximes a les hores centrals del dia estaran sobre els 24, 25, 26 graus. Per tant, deixem enrere ja estos 30 graus que veníem arrossegant des de feia molts de dies també. De tarda continua la nuvolositat a tot el territori i en els pròxims dies les pluges se podrien tornar a activar, però ja seria de cara a dijous o divendres. Acabem ja l'espai del temps amb esta fotografia que ens arriba des de Jesús amb un cel totalment tapat. Fins demà.